Bé, bon dia a tothom, molt bon dia. Abans de donar pas a la Samantha Hudet, la ponent que enguany impartirà la lliçó inaugural del curs, permeteu-me que posi sobre la taula algunes xifres que en realitat tenen moltíssim a veure tant amb el títol de la ponència com amb l'essència de tot allò que ens explicarà avui la Sam. Aquest curs heu començat el grau en Publicitat i Relacions Públiques un total de 87 estudiants. D'aquests 87 de primer curs, 15 sou nois, 72 sou noies. Les dades en realitat són molt similars a tots els cursos del grau. L'alumnat del grau en Publicitat i Relacions Públiques a la Universitat Pompeu Fabra és majoritàriament femení. I amb absoluta convicció afegeixo que aquestes dades són idèntiques a totes les universitats espanyoles que imparteixen el grau. Majoritàriament doncs, els graduats, allò, les graduades són noies. Segueixo amb xifres, en aquest cas del sector professional. Segons l'informe Gendercom, elaborat per l'Associació de Directius de la Comunicació, DIRCOM, tot i que les dones superen en número els homes al sector de la comunicació, la seva presència és molt inferior en càrrecs directius i predominen majoritàriament en els càrrecs jeràrquicament més baixos. Les xifres són un 71% en el cas dels homes amb càrrecs directius i un 29% en el cas de les dones. Si us hi fixeu, són dades gairebé inversament proporcionals a les que us plantejava abans, quan us parlava de l'alumnat del grau. I jo sé que les preguntes normalment es fan al final, però jo us en deixo una. Què passa pel mig? Què passa, no? Des de que s'acaba el grau allò fins a aquests càrrecs directius. Per què, tot i ser majoria de graduades en Publicitat i Relacions Públiques, els càrrecs directius estan majoritàriament en mans dels homes? La bretxa salarial es manté en qualsevol dels perfils professionals vinculats a la comunicació. Gairebé un 12% de les dones cobren més de 100.000 euros anuals. Un 27% dels homes, és a dir, més del doble, cobra aquest salari ocupant els mateixos llocs. D'altra banda, el 96% de les professionals de la comunicació considera que el salari és inadequat per les hores que hi dediquen i l'estrès que els acaba generant la feina. Gairebé el 70% de les professionals de la publicitat i les relacions públiques se senten, en general, insatisfetes amb un treball pel que consideren que no estan ben remunerades i que, a més, no els permet conciliar aquesta feina amb la vida personal i familiar. En el cas dels homes, no existeixen dades significatives a l'estudi que correlacioni la insatisfacció laboral amb la impossibilitat de conciliar la feina amb les responsabilitats familiars. Tot i que les dades són molt pessimistes, i bueno, veig les vostres cares ara mateix, són molt pessimistes, us he de dir que són molt millors que les de fa 5 anys. I és per això que jo em quedo amb el títol d'aquesta lliçó inaugural, perquè efectivament podeu canviar el món, tot i que és feina de totes i de tots, de la societat en general, revertir aquesta desigualtat. S'ha de valorar el talent, i això està claríssim, però alhora s'ha de normalitzar la presència de les dones en càrrec de responsabilitat. Cal que aquesta conciliació de la que tant els parla sigui real, cal que el compromís sigui de totes i de tots. I per damunt de tot, calen dones del món de la comunicació que siguin referents de les dones que avui ompliu aquest auditori i que treballeu de valent a cadascuna de les assignatures que integren el grau per tenir un futur pròsper, però sobretot digne, en el món de la publicitat i les relacions públiques. Perquè jo, com la Sam, tinc l'absoluta convicció que les coses poden canviar i que el canvi està en les nostres mans. I ara sí, us explico una miqueta més de la nostra ponent, que és un veritable luxe tenir avui amb nosaltres. Samantha Hudet és llicenciada en Publicitat per la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha cursat també estudis d'Administració i Direcció d'Empreses a la Universitat Pompeu Fabra. Va iniciar la seva carrera en investigació de mercats a Ecoconsulting i a Ipsos, on va desenvolupar funcions tècniques i de direcció d'estudis publicitaris, imatge i eficàcia durant uns 7 anys. Ha treballat, entre molts altres, per Volkswagen, Movistar, Nestlé, Nutrexpa, Danone, Bosch, Siemens, Henkel, Findus, per l'Ajuntament de Barcelona o la Generalitat de Catalunya, entre molts altres, com us dic. Es va incorporar a DDB l'any 2005 com a planner de Volkswagen, i l'any 2007 va començar a dirigir l'equip d'estratègia de l'agència a Barcelona. Des del 2012 és la responsable del Departament de Planificació Estratègica i actualment és directora general de DDB Espanya. Benvinguda i moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. A veure, això està enxufat? Sí. Molt bé.
Doncs gràcies a tots, a totes, per ser avui aquí. Gràcies a la invitació de la Pompeu Fabra per impartir aquesta lliçó inaugural. La veritat és que quan t'ofereixen una cosa així o et conviden a fer una cosa així, et sents una mica gran. Hòstia, la lliçó inaugural, no? És com molt magnànim. Però bueno, intentaré una mica doncs, fer-vos una fotografia de la professió, de què està passant avui en dia al món de la publicitat i sobretot també animar-vos a això, a realment canviar el món. No només des d'una perspectiva de gènere, que és una cosa que és molt important i que jo crec que cada vegada està canviant més i cada vegada tenim més dones que estan en posicions de responsabilitat, sinó també des del punt de vista de l'aportació que poden fer les marques a tenir un món millor, no? Realment el canvi comença amb nosaltres, amb els professionals que estem en actiu, amb la gent que tenim responsabilitat a les agències, i crec que tenim una gran oportunitat per davant per escriure una nova manera de fer publicitat, no? El primer, aquesta sóc jo, aquí bastant feliç, com podeu veure, i us he de confessar que jo no sóc aquí perquè volgués canviar el món en el seu dia, no? Jo sóc aquí per un error. La Mònica us ha explicat que jo vaig estudiar Administració i Direcció d'Empreses aquí a Pompeu, però vaig passar un primer any, era bon estudiant i tal, però realment em donava compte que allò no era el que volia fer, no? Realment estava allà, les classes amb les superintegrals, els logaritmes, aquestes històries, i sentia que em faltava alguna cosa. Notava que la vida que volia portar o el que jo volia fer o el que jo podia portar doncs, no era realment el que estava fent en aquelles classes. No? És veritat que el que estic fent ara, que és gestió d'una agència, una agència molt gran, doncs és veritat que té molta, molta similitud, no?, amb el que estava aprenent allà, però no era el que realment em motivava. No? Així doncs, després de passar aquest primer any, vaig decidir doncs, deixar les integrals enrere i canviar-les per copies i per art, no? I vaig estudiar a l'Autònoma. En aquell moment no hi havia publicitat a la Pompeu, si no m'ho hagués pensat molt, però realment vaig donar aquest pas, no? Vaig decidir doncs, canviar de carrera amb tot el que això comportava realment, no? La sensació de dir, hòstia, m'he equivocat, he perdut el temps... Però us he de dir que no heu de tenir por als errors, perquè aquest gran error, diguéssim, d'escollir malament o de no triar el que realment em motivava, doncs m'ha portat fins aquí, no? I que realment doncs, tot el que feu al final sempre us servirà i sempre és per alguna cosa. És un error en final feliç, perquè doncs, ara, doncs, com la Mònica us ha explicat, doncs, tinc la grandíssima sort de dirigir aquesta agència, de dirigir una agència que ara mateix doncs, té uns 300 professionals a Espanya, sense comptar un hub propi per SEAT, des del qual es fa tota la comunicació global de la marca, des d'aquí, des de Barcelona, que per cert us convido a tots, quan vulgueu, a venir a les oficines de DDB i a veure-les, estan a la Torre Mafre, estem molt a prop, a més es veu des de qualsevol lloc de la ciutat. I vaig tenir gran sort de treballar per tots aquests clients, no? I de treballar actualment per tots aquests clients, per Volkswagen, per Audi, per BBVA, per Telepizza. Telepizza tenim, per exemple, tot un esquadron, diguéssim, per optimitzar el seu e-commerce, vale? Des de les nostres oficines també. Algun d'aquests clients doncs, el maneguem des de l'oficina de Madrid, per treballar per MediaMarkt, treballar per Aldi, que és una marca superinteressant que s'està implantant, diguéssim, a Espanya en una categoria que és el retail, que és complicadíssima. O, per exemple, també doncs, treballar per Affinity, realment amb tot el món del pet parenting, no? A més tinc dos gossos, amb la qual doncs, és una sort meravellosa poder treballar amb aquests clients i poder fer realment coses que et motiven i que t'agraden molt, no? Així doncs, per mi, aquest error o aquesta petita lliçó, diguéssim, doncs, de quan tenia més o menys la vostra edat, que sona fa molt de temps, però no tant, doncs realment és algo que a mi m'ha servit com un aprenentatge positiu, no? I per realment entendre que a vegades doncs, aquestes coses passen i que més val doncs, donar-te compte d'un error a temps i canviar el rumb, no? La segona cosa que us volia dir, i que una mica serà el que doncs, parlem durant tota aquesta estona, és que teniu molta sort. Teniu la gran sort d'estar molt a prop i d'estar començant a treballar en la millor professió del món.
teniu una carrera per davant i una trajectòria per davant apassionant. Realment és un supermoment per començar a treballar en aquesta, diguéssim, en el món de la publicitat, en el món de la comunicació, en el món de les relacions públiques, en general en el món de la creativitat, que és el que realment jo crec que ens fa a tots, ens unifica a tots, diguéssim, en totes les diferents indústries que estan doncs, orbitant al voltant del concepte de la publicitat. A mi m'ha costat entendre això, no? Vull dir, sobretot, havent començat en el món de les empreses, d'administració i direcció d'empreses i tal, jo pensava, ostres, publicitat i tal, i bueno, doncs, a vegades quan us pregunten què estudieu, no? A vegades una mica ens fa aquella cosa de dir, doncs, bueno, potser si fos metge o si fos enginyer, tal, doncs serien professions una mica més útils, no? Pensant en això, hi ha un acudit que a mi m'agrada molt, que és un acudit de Twitter, suposo que coneixeu aquesta tendència que hi ha, el podries haver sido tu, a Twitter, que hi ha 50.000 acudits, doncs aquest jo crec que és molt representatiu, no? Una hostessa, la típica situació, segur que us ha passat alguna vegada, i si no us ha passat ja us passarà, no? Hi ha algun médico en la sala, no? I el teu pare que et fot un cop de colze i et diu, podries haver sigut tu, no? Papà, no és bon moment. ¿Oyes que piden un licenciado en publicidad y relaciones públicas? No, ¿veritat? Hay una emergencia médica. Mi padre, pues prueba a ayudar con un jingle de mierda. ¿Vale? O sigui que realment, ostres, és veritat que si col·loquem la majoria de professions aquí, doncs tots tenim la sensació de que realment el que fem no és tan important. Doncs jo us vull dir que sí, que el que fem realment és molt potent i el que fem té una gran capacitat d'impactar sobre el món i sobre la societat en la que vivim i sobre la realitat que vivim. I l'escriureu amb les vostres mans. Val? Realment, per això us dic que realment tenim capacitat de canviar el món, tenim capacitat de fer que les coses funcionin d'una altra manera, tenim capacitat d'empenyar les marques a que doncs, facin les coses d'una manera diferent i que també doncs, facin córrer idees que facin del món un lloc millor. No? Per què? Doncs, aquest és el Bill Berbach, que és el fundador de DDB. No sé si heu vist Mad Men, si no, crec que l'hauríeu de veure, perquè us fa un retrat, diguéssim, de la professió publicitària doncs, durant els anys 60, que són els grans anys de Madison Avenue i tot això, que és on va començar, diguéssim, el negoci publicitari, pròpiament dit. I, bueno, doncs, Berbach era un dels Mad Men, diguéssim, d'aquell moment, i era realment una figura llegendària en el món de la publicitat. No? El que deia el Berbach és... Hi ha moltíssimes frases seves, n'he portat un parell, podríem no acabar de parlar de Berbach, però sí que és veritat que ell tenia un punt de vista i que deia que la creativitat és la força més poderosa en els negocis. Vale? O sigui, la capacitat que té la creativitat per canviar les coses, en aquell cas es referia molt més als negocis, perquè l'àmbit de la creativitat en aquell moment era més petit, potser. No? No teníem aquesta sensació que ara tenim una mica en el món digital, que tot és líquid i que podem operar sobre absolutament tot, doncs en aquell moment ja el Berbach tenia aquesta visió, no? Que la creativitat tenia aquesta capacitat d'impactar sobre les coses, sobre les persones, sobre els negocis realment, i que a través de la creativitat es podien canviar moltíssimes coses. De fet, ell mateix va predicar amb l'exemple. Això és una gràfica que és mítica, diguéssim, del Berbach, de DDB. És una de les primeres creativitats, diguéssim, fundacionals de l'agència i realment, ostres, penseu en el context, no? O sigui, primera, fixeu-vos aquella història de ja us passarà quan treballeu en agència, no, que es vegi més el meu producte, que sigui més gran i aquestes històries, fixeu-vos lo petit que es veu el Peter aquí i realment també el missatge, no? O sigui, normalment quasi tothom parlava de les característiques del cotxe, de les característiques de tots els cavalls que tenia, de què podies... Bueno, doncs que era un cotxe fantàstic. Aquí, doncs, el Berbach, diguéssim, va signar aquesta gràfica de Volkswagen, que era la presentació de Volkswagen en societat, del Beetle, dient Think Small. Vale? O sigui, realment és un dels titulars més poderosos de la història de la publicitat. Vale? A més, si ens col·loquem, diguéssim, una mica en context de l'època, estem parlant dels anys 60, que és l'any fundacional, diguéssim, és el 1959, l'any en el que Volkswagen va començar a treballar amb en Berbach a Estats Units, i fixeu-vos que estem parlant d'una època justament després de la Segona Guerra Mundial. Vale? O sigui, un cotxe alemany, vendre als Estats Units. Vale? O sigui, realment, a més, també comparat amb els, sabeu com són els cotxes americans, no? Cotxes realment grans, moltíssim consum,
tota aquesta història. Aquí realment arribava doncs, aquesta marca alemana. En aquell moment els alemans doncs, no eren, diguéssim, molt ben vistos als Estats Units, amb un cotxe d'aquestes doncs, característiques. No? O sigui que realment, fixeu-vos la capacitat de transformació, i això és l'inici de la història de Volkswagen, vale? el seu salt, diguéssim, a nivell de marca mundial. No? O sigui, realment, el Baerbach va utilitzar la creativitat per aconseguir una cosa tan extraordinària com vendre aquest cotxe en un moment en el qual doncs, allò, totes les contrarietats eren possibles. No? O sigui, realment, la força de la creativitat va servir inclús per vendre un cotxe així en aquells moments doncs, als Estats Units. No? També podríem pensar que corren mals temps per nosaltres. O sigui, segur que crec que el món està molt ple de catastrofistes, de cenizos, de gent que us dirà que tot està fatal. Abans parlàvem amb el Josep i la Mònica, parlàvem de les profecies autocomplides. No? És veritat, ara tothom està de moda dir hòstia, hi ha crisi, que ve la crisi. Al final, les coses es provoquen. O sigui, si realment tots anem repetint crisi, al final la crisi passa. Vale? Perquè bueno, doncs, les dinàmiques de l'economia també són així. No? O sigui, hi ha un punt d'expectatives, hi ha un punt també de voluntats, que vulgueu o no, una mica doncs, condicionen les decisions que es prenen en termes empresarials. No? Si et diuen, et repeteixen per activa i per passiva que ve una crisi, doncs pares les inversions, tu penses millor a l'hora de canviar d'oficina, a lo millor fas menys inversions. Doncs una miqueta, també sembla que en el món de la publicitat tenim com una mena de núvol negre, tot i que les xifres no indiquen això. No? Però fixeu-vos, això són titulars d'Advertising Age, de Campaign, de The Drum, de diferents, diguéssim, publicacions especialitzades que, bueno, doncs una mica preveuen aquí l'hecatombe i l'apocalipsis i tot plegat, no? Your ad agency is dead, it's time to stop grieving and move on. Welcome to 2019, the unsustainable ad agency business model. O sigui, realment es parla moltíssim, sobretot arrel de la transformació digital, també en parlarem una mica, doncs d'aquest punt com d'inflexió de la indústria, de que la indústria està malament, que la indústria no va, doncs, té un model de negoci que està obsolet, que la indústria és insostenible, etcètera, etcètera. No? Doncs jo no estic tan segura. Vosaltres què penseu? Creieu que realment les coses estan malament? No, si no, no estaríeu aquí, no? Perquè sou gent intel·ligent. Doncs, repassant una mica les dades, això són dades de l'Observatori de la Publicitat, són dades del 2019, cada any l'Associació d'Anunciantes fa un estudi, diguéssim, amb una anàlisi sobre el moment i l'estatus quo, diguéssim, de la publicitat. Val? O sigui, realment hi ha una revisió de com està performant la publicitat a dintre de l'activitat econòmica. Val? Si us fixeu, això són unes quantes dades, estan, evidentment, doncs, hi havia moltíssimes, no? I el que he intentat fer és donar-vos simplement una fotografia d'aquests números perquè tingueu una mica clar doncs, què està passant. Ara mateix, en el món de la publicitat, a Espanya hi ha 113.600 persones actives. És a dir, és un sector que està empleant a més de 113.000 persones. El 60% són dones. És a dir, és veritat que el cas que explicava la Mònica és cert, hi ha com una mena de funnel, no? Que fa que les dones ens anem quedant pel camí. Jo des d'aquí us animo a que tindreu moments de dificultat, sou moltes, però segur que si poseu ganes i també doncs, preneu decisions en un moment donat compartides, també dintre de les vostres vides, segur que aconseguireu arribar endavant. O sigui, realment, a veure, jo no és que pugui donar lliçons sobre com s'aconseguir, com ho he aconseguit o no ho he d'aconseguir, però si poseu voluntat i teniu ganes, podeu aconseguir el que vulgueu. Val? La nostra indústria representa l'1,31% del PIB. Val? O sigui, realment, més de l'1% del Producte Interior Brut d'Espanya és dependent, diguéssim, de la nostra indústria. No està gens malament. Val? Ara mateix també existeixen a Espanya més de 38.000 empreses relacionades amb l'activitat publicitària. Això representa l'1,27% del volum empresarial. Tenim més pes que la indústria alimentària, per exemple. Val? O sigui, realment, en termes de volum empresarial, és brutal. I 6 de cada 10 assalariats, com dèiem, són dones. Val? Si ampliem la perspectiva, ja he passat, diguéssim, ho vaig buscar també, he passat de posar-vos les dades d'Estats Units, perquè el sector és enorme i és molt més aplastant, però als Estats Units les xifres encara es multipliquen més, no? Però calculant, diguéssim, en termes de Unió Europea, el que veiem és que ara mateix hi ha 6 milions de llocs de treball a dintre de la Unió Europea que estan relacionats amb la publicitat. Amb la qual
no està gens malament, no? O sigui, aquesta espècie de núvol negre, que si el sector, que si què està passant, tota aquesta història, quan realment no paniquegem i ens mirem les xifres, doncs el loro que no estamos tan mal, no? A més, també estan passant una sèrie de coses, ara mateix, a dintre del nostre sector, que segurament a vosaltres, també com a persones que comenceu la vostra trajectòria dintre del món publicitari, doncs jo crec que són molt interessants, no? La primera és que les consultores s'estan començant, jo no diria començant, potser, no? Ja s'estan interessant pel negoci publicitari. Ara mateix hi ha hagut, doncs, en els últims anys, diverses adquisicions per part d'Accenture Interactive, la més sonada de les quals ha estat l'adquisició de Droga5. Segur que el David Droga és com una mena d'autoritat absoluta dintre de la publicitat mundial. Doncs Accenture va pagar 475 milions de dòlars pel 51% de Droga5. Això són dades d'això passat aquest darrer any. Va ser, crec, el mes de juny, una cosa així. I realment Accenture amb això, doncs, va completant el seu portfoli d'agències publicitàries incorporades a dintre de la seva matriu empresarial, no? Té Carmarama a Anglaterra, que també és una agència, doncs, potent, té Kaplan, té Rotko, té Kohlerrebe a Alemanya, té Shackleton a Espanya. O sigui, realment aquesta entrada, doncs, bueno, doncs ja és algo que ja no és una tendència, no? Ja fa temps que es parla d'això, que venen les consultores, que venen les consultores, no és que vinguin, és que ja estan aquí, no? Les consultores no són tontes. O sigui, la capitalització bursàtil d'Accenture és brutal. És una de les empreses més grans del món, és una superbrand del business to business, no? Si realment, o Deloitte també, doncs potser no amb una política d'adquisició, sinó de desenvolupament intern de la disciplina publicitària, doncs, ostres, si realment això no fos negoci, no s'interessarien per nosaltres. O sigui, no veurien el pastís al qual anar, doncs, a desenvolupar el seu negoci, no? Així doncs, per mi això és un missatge també d'optimisme, no? Jo com a publicitària no tinc en absolut cap por, sinó que penso que tot això ens fa, doncs, ens fa ser un sector i ens fa ser un món encara més fort i encara més interessant i encara més sexy per les companyies, no? Per realment, doncs, que els anunciants segueixin invertint i segueixin creixent en capacitats, no? Està de moda l'apocalipsi per això, vale? O sigui, dèiem que al final es genera aquesta mena de sensació de ui, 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 que viene el lobo, que viene el lobo, que viene el lobo, no? Doncs sí que és veritat que en els últims temps jo us diria que hi ha molt discurs, hi ha molta apocalipsi, no? Al voltant d'una sèrie d'idees, no? Que per alguna banda, doncs, els titlla de fantasmes. Els fantasmes que venen, ai, que miedo, quina por, no sé què. Tot això són oportunitats, són eines, vale? O sigui, al final no deixen de ser coses que teniu a les mans per fer encara millors accions, millors campanyes, millors desenvolupaments. Penseu que ara mateix, doncs, no sé, es parla d'algoritmes, es parla fins i tot d'algoritmes que substituiran la creativitat. Totes aquestes coses, realment, jo fins que no ho vegi allò, realment implementat, jo no m'ho crec, val? Realment la creativitat és algo que, bueno, doncs, una màquina pot escriure't un copy, però no et pensarà mai un concepte creatiu o no et pensarà mai una estratègia de com una marca necessita, doncs, enfocar-se per realment arribar al cor de la gent. O sigui, són coses que no ens substituiran les màquines, vale? Per així dir-ho. Intel·ligència artificial, tota l'automatització de continguts, tota la programàtica, o sigui, són coses que s'estan desenvolupant, però que també són feines, diguéssim, relacionades amb el món publicitari. Necessites entendre la publicitat per treballar en programàtica, amb la qual també són oportunitats per vosaltres, vale? O sigui, realment, per mi, més que fantasmes, tot això són eines, són possibilitats, són facilitats que teniu a l'hora de crear, doncs, millor vinculació entre les vostres marques i els clients, no? Però sí que vull dir-vos que, tot i aquestes noves eines, la nostra essència no canvia, no canvia. O sigui, seguim l'essència de la publicitat, l'essència de la comunicació, l'essència de la creativitat, segueix sent la mateixa. O sigui, realment hi ha moltíssimes coses, hi ha moltíssimes, com us diria, moltíssima decoració, doncs, que canvia, però el que és l'essència segueix sent la mateixa, no? I torno a tirar de Bill Verbach, val? O sigui, Bill Verbach tenia, jo crec que tenia un tio que anava al darrere seu apuntant totes les frases que deia, perquè realment n'hi ha moltíssimes i són molt brillants, la majoria, però aquí el Bill el que diu és que estem tan ocupats intentant mesurar l'opinió pública que ens oblidem de que la podem configurar.
Vale? És a dir, realment, ostres, tenim una capacitat d'impactar i una capacitat de canviar doncs, el que pensa la gent i els comportaments de la gent, que és brutal. Estem molt obsessionats en estar intentant doncs, entendre aquestes dades sobre que si la gent pensa això o pensa l'altre, però moltes vegades aquesta frase és molt demolidora, diu, we're so busy listening to statistics, we forget we can create them. Vale? O sigui, podem crear les estadístiques. Per això us dic que podem canviar el món. O sigui, realment tenim capacitat d'aconseguir canviar aquestes percepcions, de canviar aquesta manera de funcionar, canviar aquesta manera de fer les coses. No? I això no canvia, perquè ara mateix la publicitat, més que mai, té la capacitat de crear cultura i d'influir a dintre de dels moviments culturals i de com la gent viu i el moment social que estem vivint. Vale? Ara tiro una mica de classe de publi, dels bàsics, vale? Per recordar-vos una mica com va començar tot això. Vale? Això haureu sentit a parlar de la Unique Selling Proposition, vale? La USP famosa. No? Això és veritat que era allò la noche de los tiempos de la publicitat. No? O sigui, la USP va ser Procter qui va començar a treballar així, el Roser Reeves, va ser als anys 40, vale? Estic aquí intentant recordar les classes de publi, total, però és veritat que aquestes coses serveixen molt, ja ho veureu. Però és veritat que en aquell moment, i us fixeu-vos aquí, això és un anunci de Volkswagen, del que es parla és el tamany. Vale? O sigui, els productes, hi havia un moment que eren diferents entre ells. Vale? O sigui, és a dir, tu comparaves un producte i un altre i la diferència estava en el propi producte. O sigui, bàsicament el que feia la publicitat era ser un altaveu, diguéssim, d'aquestes diferències que existien, no? Tenia molta més importància, al final, el que feia o el que pensava un enginyer, que era el que pensava el producte i era el que li donava aquesta diferència, que la pròpia publicitat, que el que feia era ser un altaveu de tot això, no? A mi m'agrada, és veritat, que després hi ha hagut que si la Emotional Selling Proposition i totes aquestes històries, però ara a mi m'agrada molt més parlar d'això, de la Unique Cultural Proposition, vale? O sigui, al final, ara mateix, les marques el que estan proposant és creació de cultura, o sigui, és diferenciar-se per aquest vincle cultural, no? Ja no es construeix per diferenciació, es construeix per relevància, per la capacitat que tenen les marques de connectar amb les persones, d'enganxar les persones, no? I ser part del moment en el que vivim. Això és una campanya de Nike d'aquest any, no sé si l'heu vist, si no l'heu vist us la recomano molt, en la qual, doncs, el Colin Kaepernick, que és un jugador de futbol americà, recitava un copy, diguéssim, en el que deia aquesta frase, no? Believe in something even if it means sacrificing everything. La història del Colin Kaepernick és realment molt impactant. El Colin Kaepernick el que feia cada partit, abans de jugar, quan sonava l'himne americà, s'agenollava en protesta, diguéssim, per les desigualtats i per les persecucions policials als Estats Units sobre temes de raça, etcètera, etcètera. No? El Colin Kaepernick es va quedar, l'any següent de fer tot això, es va quedar sense equip. Vale? O sigui, realment, tots els equips de la NFL li van donar l'esquena. O sigui, amb aquesta protesta que ell va fer, etcètera, etcètera, doncs li van donar l'esquena. Qui no li va donar l'esquena? Nike. Vale? Nike va fer doncs, la seva última campanya de Just Do It, una mica sota la seva figura, hi havia una altra figura també, una altra execució amb la Serena Williams, però realment doncs, bueno, va crear una controvèrsia brutal als Estats Units, amb gent cremant les seves bambes a Twitter en directe, o sigui, realment un pollo de molt de cuidado. ¿Vale? Què va passar amb això? Doncs moltes vegades bueno, ja entrem en aquell debat de dir, ostres, però això val la pena? Doncs sí, sí que val la pena. Fixeu-vos, això són resultats de la campanya de Kaepernick, val? Es calcula, i això és el millor retorn de la inversió que us podeu imaginar, es calcula que la campanya va fer guanyar Nike 6 bilions, vale? amb dues operacions. No? Per una banda, tot el que és la part de ventes, perquè la campanya va generar ventes, però també va revaloritzar la seva acció. Vale? És a dir, les campanyes també operen, no només venen iogurts, fan que la gent corri al punt de venda i que s'aprovisioni, sinó que també operen sobre les accions, vale? És a dir, generen optimisme sobre una companyia, etcètera, etcètera. No? Això és una mica l'evolució
de la valoració de l'acció de Nike, i fixeu-vos com a partir de la campanya, el primer dia va haver una caiguda, perquè doncs, va haver una mica de pànic, no? D'hòstia, hòstia, gent cremant les bambes a Twitter, què està passant, no? Però realment després es va començar a valorar doncs, la valentia de Nike de fer una cosa d'aquest estil, no? I de ser capaç de llegir què està passant en els nostres temps, no? O també es fa canviar consciències. Això no és purament publicitat, però és creativitat, vale? És la portada de National Geographic, de Planet or Plastic, que doncs, una mica simulava un iceberg. Això és una campanya també de, bueno, és una portada, diguéssim, de finals de l'any passat. Aquesta portada és molt més important del que creiem, perquè aquesta portada ha generat un canvi d'inflexió i ha provocat un debat, val? Avui en dia, gràcies a la transformació digital, a les xarxes socials, tenim els espais de debat més oberts que mai. O sigui, podem discutir, podem pujar, diguéssim, a l'opinió pública, idees, temes, debats, etc, etc, més que mai. Tenim aquestes capacitats, ho podem fer. I realment, doncs, aquesta acció el que va generar va ser un moviment, diguéssim, importantíssim de discussió, diguéssim, de tot el món del plàstic, no? Arrel d'això, doncs, bueno, doncs hi ha hagut supermercats que estan retirant els plàstics d'un sol ús, hi ha un moviment al darrere que ha transformat realment doncs, molta de la manera com operen algunes marques, doncs, que realment és potent i és molt poderós. I això no, només ha fet que començar. Avui en dia també una cosa que és molt, jo diria, és molt interessant del nostre temps i està molt relacionat també amb el que fem, és que les coses, de cop i volta, sembla que s'estan coent a foc lent i passa alguna cosa així i pum! O sigui, realment es dispara tot, no? És una mica el que ha passat amb el tema dels plàstics. I és una acció creativa la que ha despertat tot això i la que ha generat tot això, no? O sigui, realment penseu, no? Com podem fer que es parli d'un tema? Teniu més que mai les eines a les vostres mans. La gent té un missatge per nosaltres, també. Vale? Això són dades d'un doncs, estudi de novembre de l'any passat a Estats Units i a UK, doncs, on realment es reflexa que la gent està esperant que les marques els ajudin a ser doncs, més respectuosos amb el medi ambient, és un dels grans temes que tenim ara mateix sobre la taula, o també doncs, més ètics en la vida, en el dia a dia. No? Fixeu-vos que hi ha un 88% de gent que està demanant que les marques, necessita que les marques l'ajudin. Si no, necessito que m'expliquis que aquest iogurt és millor que aquest altre. Necessito que el que m'expliquis és que la teva manera de treballar és més ètica que la del teu veí. Val? I realment això és algo que està movent ara mateix les actituds de compra i està fent que la gent doncs, doni més suport a una marca o a una altra. Val? Fixeu-vos que realment hi ha una falta d'implicació en alguns casos, no? El que estan dient els consumidors és que les marques no els hi posen fàcil i que realment hi ha una oportunitat amb això i que voldrien que les marques els ajudessin a ser molt més responsables des del punt de vista social i des del punt de vista ètic. Vale? Això ens porta a una idea que jo crec que és molt important d'avui en dia, no? I de realment, doncs, ostres, què hem de fer com a publicitaris i què hem de fer com a comunicadors, no? La gent ja no compra el que fas, la gent compra per què ho fas. Això no només és vàlid, això és una frase del Simon Sinek, que toca molt amb la idea de propòsit, vale? O sigui, avui en dia, del que estem parlant doncs, més i més, és de que les marques no només han de ser doncs, fabricants de coses o proveïdores de coses, sinó que realment les marques han de tenir un propòsit, han de tenir un per què, han de tenir un per què faig les coses. Això també, i després ho parlarem, no només les marques, sinó us aplica a vosaltres. Val? És a dir, el propòsit ja no és només una qüestió doncs, que fa diferents a les marques, sinó que el propòsit també és una cosa que us fa diferents a vosaltres. Per què feu les coses? Per què esteu aquí? Per què treballeu com treballeu? Per què voleu fer el que voleu fer? Val? Es parla molt del propòsit, del brand purpose ara mateix, no? Hi ha molta gent que una mica confon, doncs jo us diria que confon les coses, no? Toca el propòsit des d'un punt de vista més tàctic, de dir, escolta, doncs faig una campanya de responsabilitat social i ja està, i em puc quedar tranquil perquè així doncs, totes les, bueno, doncs els meus clients sabran que a mi aquestes coses em preocupen i soc supercool, soc superguai, estic molt en tendència i bueno, doncs endavant, no? El propòsit no és una estratègia, és una manera de veure el món.
Aquí tenim el cas de Patagònia, suposo que tots coneixeu aquesta marca. Patagònia és una de les marques pioneres a l'hora de parlar sobre sostenibilitat i a l'hora de parlar sobre ecologia, han fet campanyes contra el Trump, digue-li doncs, directament doncs, que s'estava carregant les terres públiques, diguéssim, als Estats Units hi ha molta terra que és privada, els parcs nacionals són terra pública, i durant aquest últim any el Trump s'ha estat desfent de terra pública per privatitzar-la. Doncs Patagònia ho ha denunciat, ha fet campanyes contra això, amb la qual realment, però no és algo que passi d'allò d'ahir per avui, sinó que porta moltíssims anys, doncs, per exemple, dient-li als consumidors don't buy this jacket. Vale? O sigui, això va ser una campanya seva, més l'he triat expressament perquè és una campanya de Black Friday, que tots aquests dies allà, vinga, compreu, compreu, compreu. Doncs Patagònia, el que li deia a la gent era no compris aquesta jaqueta. Tenen també tot un programa, diguéssim, de reciclat de les seves peces de roba, tenen un programa també d'intercanvi de peces de roba, si tu vols intercanviar una peça antiga per una peça més nova, et pots posar en contacte amb un altre consumidor que la tingui. O sigui, realment han creat tot un sistema d'economia circular brutal al voltant del seu propòsit. Per què? Doncs perquè realment s'ho han cregut com a propòsit, i realment és un propòsit, no és una tàctica. Vale? Bueno, i direu, vale, tot això està molt bé, però tu què estàs fent per canviar el món? No? O sigui, a part de, bueno, doncs de ser part, diguéssim, d'una minoria, al capdavant d'una agència de publicitat, de ser una dona, totes aquestes històries, que això ja és canviar el món en si mateix una mica, què esteu fent? Vale? És veritat que, i us diria que a mi m'agradaria que més dels nostres clients realment doncs, ens demanin posar això al centre de la seva manera de comunicar. Però és veritat que cada vegada més també, des de l'agència, estem treballant per intentar empènyer els nostres clients a fer més accions i a pensar en les seves marques des d'un punt de vista més transversal. O també ajudar gent que en un moment donat doncs, té problemàtiques que poden tenir un trasfons social, des de cas d'ONGs o des de casos de bueno, doncs algun anunciant petit doncs que té problemes per divulgar un missatge i doncs l'hem decidit ajudar des de l'agència. Vale? El que us he portat doncs, són diversos casos en els quals doncs, hem tingut la sort de poder treballar per, bueno, doncs, per posar idees, diguéssim, a primer pla a nivell social per generar un debat o per generar doncs, una conversa que canviï una mica doncs, les percepcions i que ens ajudi efectivament a canviar el món. No? Bueno, el primer exemple és un exemple que vam treballar amb FNAC i que volia posar doncs, de manifest el tema diguéssim, de la discapacitat. Aquest tema és un dels temes, dels grandíssims temes, que ara mateix està doncs, en una situació més candent en termes socials. I us diria que veureu bastantes accions i bastantes coses de diferents marques al voltant d'aquest tema, no? Perquè el tema de la inclusió i una mica doncs, passada, encara que, no, que evidentment no s'hagi aconseguit doncs, tot el que s'hauria d'aconseguir, doncs una mica tot l'empoderament femení i tot això, doncs al voltant de la discapacitat cada vegada hi ha més idees que comencen doncs, a sortir a la llum. No? I us volia ensenyar aquest cas. La gente cree que una limitación es un freno, pero están equivocados. Es una oportunidad para hacer algo diferente, pero maravilloso. Y este libro es la prueba de ello. Moby Dick sin límites es una edición especial de la obra maestra de Herman Melville, reescrita con una limitación, no poder usar la letra E en ninguna página ni en ninguna palabra de todo el libro. Una obra diferente, pero también maravillosa. Con esta limitación, Moby Dick no podía ser una ballena, así que la convertimos en un pulpo. Ahab no podía perder una pierna, así que perdió un brazo. Sin la E, la historia no podía transcurrir en Nantucket, así que transcurrió en Cuba. Este es el verdadero poder de una limitación, crear una gran historia que no habría sido posible sin ella. El reto a la hora de escribirlo fue enorme. La E es la letra más usada en castellano. Fue un desafío de copywriting difícil de explicar. Pero fue asombroso ver cómo la historia seguía siendo maravillosa e interesante. Años atrás, Costa vio cómo Moby Dick arrancaba su brazo al capitán Ahab. Salvó su vida con una camisa rota, rociándola con alcohol y atándola como gasa. Yo no habría sido tan humanitario. Por mí,
moriría. Más de 85 millones de personas tuvieron acceso a la historia, que fue incluida como herramienta educativa en escuelas y bibliotecas, inspirando a niños y adultos de 52 países. Y el pulpo se transformó en el símbolo de la inclusión. Las limitaciones ya nunca serán lo mismo, y Moby Dick tampoco. Vale, no podia ser una balena, havia de ser un pop, i realment doncs, canviaven alguns noms de la història, bastants, però per celebrar el Dia Mundial contra, o a favor, contra les discriminacions amb les discapacitats, el que es va fer és reescriure Moby Dick sencer, vale? O sigui, i sense utilitzar la lletra E, com heu vist en el vídeo. No? Realment va ser un grandíssim repte, i vam tenir la gran sort que FNAC va apoyar aquesta acció i vam aconseguir els resultats que heu vist aquí. No? Realment va ser una acció molt difícil de portar endavant. Per què? Doncs perquè, primera, doncs el repte era enorme. O sigui, moltes vegades aquestes accions també necessitem una espectacularitat molt gran perquè surtin endavant, perquè realment moltes vegades doncs, no hi ha una grandíssima inversió en mitjans al darrere de tot això, amb la qual cosa doncs, necessitem que les idees una mica es defensin per si mateixes. No? I realment no és fàcil aconseguir impactar realment els mitjans que moltes vegades, o l'enginy que s'hi ha de posar, doncs és molt gran. No? En aquest cas, doncs, l'acció va tirar endavant, va tenir molt bona rebuda, ha sigut finalista als Premis a l'Eficàcia, o sigui, és una acció que estem molt orgullosos i molt contents d'haver-ho aconseguit. No? Al voltant del consumisme, també, vam desenvolupar una altra acció a l'agència, que a més, jo crec que és molt interessant, sobretot per la marca que toca. Vale? És una acció per Audi. Vale? Que una marca premium es preocupi doncs, de la quantitat de coses que compra la gent, doncs la veritat és que és bastant interessant. No? Aquí sempre podríem tenir el debat de dir, ja els hi val, no? Jolín Audi, no? Però realment, doncs, ostres, una marca que realment està en el segment del luxe, si li voleu dir així, que faci una crida a la gent perquè doncs, es moderi a l'hora de consumir en alguns moments determinats de l'any, doncs crec que és un pas molt interessant. No? A més, també que ho faci una marca amb els mitjans i amb la potència que té Audi, doncs crec que realment també ajuda moltíssim a que un missatge així es difongui i que arribi a la gent. No? I aquesta és l'acció. A veure si podeu pujar una miqueta el volum. ¿Vale? Audi ha lanzado dos servicios que cambian completamente su visión de negocio. Uno que ofrece coches a demanda y otro que te permite activar al instante tecnologías en función de tus necesidades. Es la respuesta de la compañía a una sociedad que ha aprendido a consumir de manera más racional. Excepto cuando llega la Navidad. Audi presenta Una carta más corta. Un corto de animación para niños y adultos que cuenta la historia de un niño enfadado con Papá Noel porque no le ha traído el coche que había pedido. Pero una carta que recibe de Papá Noel le hará comprender que tener lo que necesitas es tenerlo todo. Una carta más corta alcanzó 1 millón de espectadores en cines de toda España. Y en un momento en que los anuncios de juguetes invaden las televisiones, Audi lanzó su corto en los principales canales. Pero no puedes cambiar los hábitos de consumo solo con un cortometraje. Por eso creamos una herramienta que ayudaba a los padres a crear cartas con no más de 4 regalos. Cartas que podían compartir con sus familiares, iniciando debates sobre el exceso de regalos. Queríamos concienciar sobre el consumismo y conseguimos hacerlo desde su raíz. ¿Cómo? Usando las plataformas que más lo promueven. Empezando con Amazon, Audi transformó un formato publicitario creado para vender productos para hablar de consumo responsable. Y también con Google. Nos convertimos en la primera marca de automoción en lanzar una campaña en YouTube Kids, una plataforma que filtra escrupulosamente sus anuncios. Impactamos a una gran audiencia, iniciando una conversación en redes sociales que continuó en los medios. Por eso recomiendan aplicar la regla de los 4 regalos. La nueva campaña social de Audi aborda esta temática que afecta a millones de familias. Una carta más corta consiguió un 96% de Social Sentiment Score con un mensaje de marca que define un nuevo modo de ofrecer productos. Tener lo que necesitas
es tenerlo todo. Vale. Doncs, com podeu veure aquí, doncs, realment la marca ens feia pensar, i no només això, ens feia actuar, no? És a dir, ens donaven una eina digital per poder, doncs, fer cartes, doncs, entre els familiars i no superar, doncs, la llista de 4 regals, que és el que els educadors recomanen, diguéssim, en aquesta època de l'any en el qual, doncs, tots ens tornem una mica bojos, no? Realment també aquesta acció va ser un èxit. La difusió que es va fer, doncs, va haver-hi el curt aquest es va passar en cine, amb el qual la marca va apostar, diguéssim, també en formats. El format és un format llarg, és un format cinematogràfic. Algú em preguntarà, i per què no ho van posar a la tele? Hòstia, perquè 2 minuts a la tele és bastant complicat. Però realment, doncs, es va utilitzar un mitjà d'impacte, sobretot en aquestes festes, en aquestes èpoques, no? L'època, sabeu que a l'època de Nadal, doncs, hi ha molts nens al cine, no? Per intentar també, doncs, fer reflexionar i fer pensar sobre la necessitat, diguéssim, de, bueno, doncs, de fer tant regals durant les festes, no? Que realment és algo que, doncs, ara mateix també la indústria de l'automòbil està abordant, doncs, des d'un punt de vista, doncs, més tots els temes al voltant de la sostenibilitat, tot al voltant dels cotxes que tenen les funcions en demanda, del car sharing, dels menys quilòmetres amb els cotxes, més quilòmetres amb cotxes compartits, més quilòmetres amb transport públic i última milla. Segur que ara mateix inclús SEAT està, doncs, llançant una moto elèctrica per complementar els trajectes. O sigui, realment hi ha una revolució al món de l'automòbil al voltant també de la sostenibilitat, no? I Audi també volia anar més enllà i parlar també, doncs, de la necessitat de tenir tantes coses, no? Això és una acció que per nosaltres és molt important. Això va ser un honor als Premis Eficàcia de l'any passat, i és una acció que li tenim molt de carinyo, perquè és la típica història abans us ho deia, no? Que no, a vegades no només treballem per les marques, sinó que a vegades també treballem per projectes personals que se'ls decideix, doncs, donar ressò des de l'agència i ajudar-los treballant, diguéssim, des de la nostra capacitat, doncs, de capacitat creativa o també capacitat de, doncs, tenir contactes amb gent que ens ajuda a desenvolupar determinades coses. Fa referència, no sé si recordareu que l'any passat va haver molta polèmica amb un llibre que es diu Farinha, que va ser prohibit. A més, va ser prohibit per, bueno, doncs, va haver-hi un merder judicial bastant important. Nosaltres, de fet, se'ns va aproximar, diguéssim, doncs, als editors d'aquest llibre, que eren amics de gent de l'agència, i ens van demanar que volíem fer una acció, doncs, per fer soroll al voltant del llibre, no? Perquè realment teníem molts problemes, tenien una campanya preparada al voltant del llibre, però no podien utilitzar-la mitjans convencionals, doncs, perquè jugaven bastantes cosetes, no? Jugaven a la presó i aquestes històries, no? I vam desenvolupar aquesta acció. Este no es un libro como otro cualquiera. Es Farinha. La primera novela prohibida en España en los últimos 25 años de democracia. Un libro de investigación periodística que involucra a algunos políticos en delitos de narcotráfico. Hoy, uno de ellos ha conseguido que lo censuren. Inmediatamente, en respuesta a la prohibición, las librerías de Madrid decidieron darle a sus clientes la posibilidad de leer Farinha. Pero, ¿cómo ayudar a leer un libro censurado cuya distribución les estaba totalmente prohibida? La respuesta fue a través del libro más importante de nuestra historia, El Quijote. Creamos un motor que buscaba las 80.046 palabras que componen Farinha, pero dentro de la obra maestra por excelencia de nuestra literatura. El motor digital encontraba todas esas palabras y las ordenaba para habilitar a los usuarios a leer Farinha, pero dentro de El Quijote. La web transformó un problema local en un movimiento global en defensa de la libertad de prensa, expandiendo la idea de un modo que nunca podríamos haber imaginado y creando un debate mundial sobre la censura en la era digital. 168 millones de personas de 133 países diferentes tuvieron acceso al libro prohibido gracias a Finding Farinha, generando 3,07 millones de euros en Earned Media. Finalmente, en vista del impacto global de la acción, las autoridades españolas decidieron censurar nuestra web en una medida sin precedentes. En cualquier caso, ante posibles futuros ataques a la libertad y a la cultura, ya saben que estamos preparados.
Vale. Bueno, realment moltes vegades veiem la tecnologia com, des del món de la publicitat, com fantasma, no? De, ostres, realment el canvi digital, la revolució tecnològica, comprometen la nostra activitat. Aquí queda claríssim que la tecnologia és un aliat i que realment també la llibertat digital doncs, ens ajuda moltíssim a, doncs, realment a fer córrer una idea i a divulgar doncs, un llibre, en aquest cas, que s'havia prohibit. No? La veritat és que va ser un projecte molt, molt, molt maco i molt interessant, que també doncs, va tenir certs moments complicats doncs, per temes legals, òbviament, però que realment es va poder tirar endavant i que bueno, doncs, va ser, com us dic, una hora als Premis Eficàcia i també va ser un lleó a Cannes. Val? També tenim un cas en el que doncs, hem recolzat temes de racisme. Val? Aquest cas és molt interessant, és l'últim, jo us diria, l'última potser gran feina de l'agència. N'hi ha un més que el deixo pel final perquè és molt, bueno, doncs realment és un gran aprenentatge, però aquest cas neix d'una preocupació de la Lliga de Futbol. Val? La Lliga de Futbol estava molt... i l'acció la va desenvolupar la Lliga, després va fer una plataforma en la qual han participat diferents marques, amb la qual una mica el que us dic, no? Les marques cada vegada doncs, ostres, realment estan molt més preocupades per tot això. No? Aquest cas, la Lliga doncs, està molt preocupada per temes de racisme al voltant del futbol. No? És algo que, bueno, doncs, si comparem uns anys ençà, doncs, possiblement les actituds han canviat, però encara segueix havent-hi molt racisme als camps de futbol. No? I la Lliga ens va encarregar doncs, bueno, doncs, fer una acció que li donés visibilitat a tot això. I aquesta va ser la resposta de l'agència. Go back to Africa. We should ship all the niggers and sink the boats. Bueno, doncs, es va crear la plataforma Héroes de Hoy. És una plataforma que segueix en actiu,
i que, el que doncs una mica el que lluita és per contra la intolerància en el món de l'esport. No? Realment, al voltant del món de l'esport i de tot el seu glamour i de tota la seva grandesa i tota la seva història, doncs hi ha temes molt, entre cometes, escabrosos al voltant de racisme, sexisme, homosexualitat, etc. Hi ha 50.000 històries sobre les quals aquesta plataforma vol conscienciar i vol operar. No? Aquesta idea, per una banda, doncs, primera, doncs, va sorgir, com us deia, doncs, per la voluntat i per la força, diguéssim, de la Lliga, no? Que volia realment, doncs, fer alguna cosa que posés aquesta temàtica al centre. I després el que es va aconseguir va ser, doncs, ampliar tot això, aquestes marques que heu vist, que realment, doncs, van donar suport a la idea. Algunes estan a l'òrbita de la Lliga també, Telepizza està patrocinant la Lliga d'equips de discapacitats, i en algun cas també, doncs, van ser marques que, doncs, creuen en aquesta causa i pensaven, doncs, que evidentment, doncs, mereixia recolzament. No? I simplement, doncs, abans d'acabar, deixar-vos amb un cas que és la campanya, doncs, més premiada a la història de la publicitat espanyola, més premiada a Cannes. Aquesta campanya va guanyar 16 lleons, val? Realment és un prodigi, i també va començar com amb un cas, doncs, de petit recolzament. No? Aquesta campanya és per una ONG que es diu No Somos Delito, és una ONG petitona, que era d'un amic d'una persona de l'agència i que realment, doncs, a partir de la llei Mordaza, aquesta ONG es va activar molt, va començar, doncs, a intentar fer algun tipus d'acció potent, va contactar amb nosaltres a través d'aquesta persona i realment, doncs, es va plantejar una acció que considerem que ha canviat la història de la publicitat espanyola, no? I és aquesta. En marzo de 2015, el gobierno español aprueba la denominada Ley Mordaza, a pesar de las críticas de la ONU y el rechazo de más del 80% de la población. Según la nueva ley, una persona no podrá manifestarse frente al Congreso de los Diputados, no podrá organizar una asamblea en espacios públicos ni participar en una manifestación sin previo aviso. En definitiva, una persona verá limitado su derecho a la libertad de expresión. Ante esta realidad, decidimos manifestarnos de la única manera que la ley permitía. Different kind of demonstration in Spain. Thousands of people marched to protest a new law that they say endangers civil liberty. But none of them were actually there. Not your typical political rally. A unique way to express their discontent. The world's first holographic protest. Activists in Madrid held a demonstration via hologram. Hologram tüntető. Nevesen a Pradhmika. Hologram tüntetés tart. Manifestation virtuelle à Madrid. Hologram projection policy. Spain에서 수천 명의 시위대가 등장했는데 la primera de hologramas del mundo. Via a website that allowed anyone, anywhere to take their image, convert themselves into an apparition. Subiendo sus imágenes, subiendo sus gritos, subiendo sus pancartas. Recreando a miles de personas reales. And it opens up some doors and capabilities that I never thought were possible. The underlying argument is that holograms have more rights than humans. I mean, that's kind of another part of the protest, which I have to say is quite impactful. You can't arrest the hologram, right? La protesta tuvo una audiencia global de más de 800 millones de personas. La conversación en redes sociales alcanzó los 400 millones de impresiones, abriendo un debate mundial sobre el derecho a la libertad de expresión. 330.000 personas firmaron la petición online para derogar la ley y la manifestación de hologramas pasó de la puerta del Congreso a su interior. La movilización, señor ministro, continuará y la protesta continuará. Bueno, realment aquesta idea va donar la volta al món, 800 milions de persones com a audiència, i també de nou, doncs, la mateixa idea, no? La tecnologia, doncs, realment és un aliat en moments com els actuals i també, doncs, ens pot ajudar, doncs, primera, a crear el nostre missatge i segona, a difondre'l. No? Doncs, jo només us vull dir això, no?
I espero haver-vos demostrat que, si voleu, podeu canviar el món. Per què? Doncs perquè des de la vostra futura posició podreu ajudar les marques a fer-ho. Podreu ajudar les marques a realment a convèncer la gent, a mobilitzar la gent, a fer que la gent canviï d'idea, a fer que la gent doncs, realment es mogui, a fer que la gent doncs, canviï les seves percepcions, i ho podreu fer perquè els podreu convèncer. O sigui, us assegureu cada dia, o quasi cada dia amb ells, i tindreu la voluntat, diguéssim, i la possibilitat de persuadir-los, de convèncer-los, d'influir-los, perquè a l'hora de comunicar, a l'hora d'explicar històries als consumidors, doncs realment siguin capaços i siguin valents per realment doncs, prendre aquest pas. No? El que no heu d'oblidar és que, com deia l'Spiderman, un gran poder comporta una gran responsabilitat. Val? És a dir, que vosaltres també, doncs, quan penseu en aquestes idees, perquè es pot fer justament tot el contrari, no? El nostre poder és tan gran i tan potent que també el podem utilitzar doncs, per fer el que va fer Zuckerberg, no? amb el Brexit. No? Realment, doncs, jo us animo a que també doncs, sigueu ètics amb les vostres responsabilitats i que sigueu coherents. I també que us feu una pregunta. No? Més enllà del propòsit de les marques, que també cada dia quan us aixequeu i veniu a la universitat o en el futur quan us aixequeu i aneu a treballar o feu qualsevol cosa, també us pregunteu quin és el vostre propòsit. No només el propòsit de les marques per les que treballeu, sinó el vostre com a persones, com a publicitaris, com a amics, com a família, com el que sigui. No? Realment penseu en aquesta idea del propòsit molt més enllà del que són les marques en si mateix. I simplement dir-vos doncs, que esteu en un moment apassionant, teniu molta sort. Per què? Perquè és el moment dels valents i és el vostre moment. Així que moltes gràcies i espero veure-vos molt aviat. Bé, doncs, si us sembla, obrim torn de preguntes. Sí. Mira, per allà n'hi ha una. Hola, bon dia. Bon dia. Gràcies per la ponència avui. Jo bueno, sóc estudiant del grau de quart de carrera, no? I la meva pregunta anava dirigida en relació a tota aquesta part, aquesta dimensió social que les marques estan construint avui dia. El darrer any vam tenir un debat en una assignatura de creativitat, no? On havíem de generar una estratègia de branded content per Coca-Cola. En relació a aquesta part més social, i ens preguntàvem, no, si aquestes grans marques tenen la legitimitat de poder parlar de qüestions socials, no? Perquè potser Patagònia, que la seva raó de ser, el seu reason why, ja està estructurat al voltant d'aquesta part, no, més eco-friendly, com podem dir, però Coca-Cola, per exemple, podríem dir, ostres, sí, que fiquis en un tap de l'ampolla de si sí, has de reciclar, però segueixes produint en plàstic. Ens generava aquest debat, no, com a publicitaris, de dir, joder, de veritat, estem fent bé fent això de donar-li veu a una marca que en realitat l'únic que vol fer és apoderar-se o amandrar-se d'un moviment. No? I, saps? Era com aquest debat, no? Que dèiem, hòstia, ens trobem entre dues aigües, no? I no sabem ben bé com estructurar-ho, això. Bona pregunta. I en primer lloc, moltes gràcies per preguntar, per ser el primer, perquè aquestes coses sempre costen. No? Us animo que tothom que vulgui pregunti i tot això, perquè és molt més ric i més divertit. Així que t'agraeixo molt la pregunta. Mira, a veure, jo crec que al final sempre hi ha una Coca-Cola, que tu apel·laves a aquest cas, ara mateix està fent una campanya sobre el reciclatge i sobre els oceans, també una mica seguint l'estela, diguéssim, de la campanya d'Estrella. Jo crec que això és com tot. Sempre podem ser més papistes que el papa, no? És a dir, podem agafar la idea de dir, escolta, és que aquesta marca sí que val, sí, està impulsant programes de reciclatge, i no sé què, però per l'altra banda fa no sé què, sempre trobarem la pedra a la sabata, val? O sigui, sempre, si li volem buscar, sempre la trobarem, no? Però jo crec que és molt més important el fet de que doncs, les marques, evidentment, no només parlin i també prenguin accions, perquè, òbviament, doncs, no pots saltar sobre una causa com, bueno, doncs, escolta, mira, passa una causa per aquí, la pesco, i ja està, no? Has de tenir certa legitimitat. Però si estàs fent coses i estàs empenyent, jo crec que al final és superlegítim i és bo que les marques facin aquest pas, no? Perquè al final també, doncs, de la mateixa manera que hem sigut capaços d'instal·lar al cap que Equis lava más blanco que no sé què, doncs si som capaços d'instal·lar al cap de la gent que la rentadora l'ha de posar als tios, com ha fet Procter a la Índia, doncs, i no les dones només,
doncs escolta, és fantàstic, no? I crec que al final també vivim en una societat on el pes dels haters és molt gran, no? És a dir, tot el soroll de les xarxes socials de uai, aquests tios que resulta que tenen una microinversió a no sé on, que també tenen una planta de plàstics, o sigui, ens encanta anar fins a l'última milla, a trobar el defecte. Jo crec que aquestes coses, les marques han de ser valentes i han de passar per sobre, i si realment doncs, creuen en causes i també les recolzen, encara que no sigui la perfecció més absoluta, crec que és lícit, legítim i bo que les marques facin aquest pas, no? Perquè si no, mira, doncs no diem res i seguim contaminant i seguim fent tot fatal i, bueno, seguirem dient que, no sé, taste the feeling, no? Llavors jo crec que és molt millor doncs, que les coses no siguin perfectes, que ja sap que lo perfecto es enemigo de lo bueno, no? Això es diu sempre, i que realment doncs, les marques facin passos i que encara que no siguis la teva fulla de serveis no estigui en blanc immaculat, doncs realment, si tu fas coses, crec que és important que les expliquis, no? Perquè les coses que no fas ja vindrà algú i ja et dirà que no les fas. Espera, hi ha una noia allà. Hi ha una pregunta allà. Bueno, que en esta dinámica de cambio, ¿no sería más efectivo hacer el cambio en el producto que en la comunicación en sí? Mira, a ver, hay de todo, ¿vale? Es verdad que obviamente hacer cambios en los productos ayuda muchísimo, pero hay muchas veces en las que los cambios pues, no se pueden hacer a determinada velocidad. Por ejemplo, cambiar un producto, hablemos de la industria del automóvil, por ejemplo, ¿no? O del, yo qué sé, por ejemplo, del mundo de las bebidas que estábamos comentando. Al final, transformar una línea de producción implica pues, una serie de, ¿cómo te diría?, de cambios que son estructurales y quizás son más lentos que no el discurso más, dijéramos, más superficial y más fácil, que es al final esa comunicación, ¿no? Contar lo que estás haciendo es más fácil que cambiar toda una línea de producción determinada. O a veces la tecnología pues no va a la velocidad que va la sociedad, ¿no? Por ejemplo, en el caso de la industria del automóvil, al final toda la reconversión eléctrica pues, tiene sus costes, tiene sus tiempos, tiene sus años, ¿no? Y se puede hacer a una velocidad determinada, pero piensa también que necesitas pues, desde formar operarios, a cambiar también tus fábricas, a instalar nuevas fábricas, y todo esto lleva a una velocidad pues, que, bueno, yo prefiero que, creo que es mejor hablar de los temas en beta, es decir, mientras te estás transformando, que no esperar a que todo esté súper bien alineado y súper perfecto para empezar a divulgar un mensaje, ¿no? Realmente creo que es verdad que todo esto tiene que venir acompañado de cambios, no se puede quedar o no se tiene que quedar solamente en un discurso, porque al final las cosas tienen que ser coherentes, pero es verdad que a veces también los cambios en términos empresariales pues tienen unos tiempos y tienen una cadencia que va un poco más lenta, ¿no? Entonces yo en este sentido pienso que como decía antes, ¿no? Que es mejor empezar a divulgar y empezar a hacer que determinadas ideas sedimenten y que determinadas ideas ganen peso y generen conversación que no, pues bueno, esperar a que todo esté súper pulido y súper perfecta. Gracias por la pregunta. Hi havia una pregunta aquí davant. Sí, hola, gràcies, Sam, per l'estupenda lliçó de publicitat que ens has donat. És un plaer tenir-te aquí a l'UPF. Moltes gràcies. Compte amb tu. Jo et volia fer dues preguntes en comptes d'una pel mateix preu. Això també és molt, molt publicitari, no? La primera una mica exigent, una mica difícil, a veure què et sembla. La primera és, tu ens has explicat de com intenteu ser propositius, no?, per portar les marques a temes més socialment responsables. No? I la primera pregunta seria, això és, diguéssim, en to positiu, però en to negatiu, teniu un marge de maniobra o això passa alguna vegada o és possible que passi de dir no a una marca, a una cosa que us plantegi que creieu que no és socialment responsable?
Aquesta és la primera pregunta. I la segona pregunta, tu ara com responsable de DDB, m'imagino que assistiràs a reunions internacionals i tot això, i la idea, aquesta idea de que, que hem parlat de perspectiva de gènere, que les dones no estan prou representades en càrrecs de responsabilitat en publicitat, la pregunta és, pel que veus a nivell internacional, és igual a tots els països, a Europa, al món, o hi ha països que en això estan més avançats? Gràcies. Vale. Comencem per la primera, no? A veure, hi ha un codi deontològic, hi ha un codi d'ètica a dintre de la DDB que ens, diguéssim, que ens impedeix treballar per determinades qüestions, vale? És a dir, determinats productes que poden ser nocius, determinades marques que poden tenir actituds doncs, que no siguin correctes, diguéssim. Si hi hagués una marca, doncs, per exemple, jo que sé, ara mateix hem viscut tots el tema de Gran Hermano, no? És a dir, 40 marques retirant-se de, diguéssim, de donar suport publicitari a un programa doncs, per una polèmica al voltant d'un cas, d'un possible cas de violació, no? En primer lloc, hi ha aquest marc, diguéssim, a nivell internacional, en el qual doncs, hi ha un codi, i a part també, evidentment, està el codi com a responsables, no? És a dir, nosaltres com a directius de l'agència, òbviament tenim la capacitat de decisió a nivell local, que si se'ns aproxima una marca que ens proposa doncs, una cosa que no creiem que no considerem que no és ètica, tenim tota la llibertat del món per dir que no. Val? Evidentment, doncs, jo mai he viscut una situació que un dels meus clients m'hagi demanat fer alguna cosa no ètica. Jo crec que en general l'ètica empresarial al nostre país i jo crec que en general a nivell global és bastant bona i mai m'he trobat en una situació d'haver-li dit a un client, escolta, però això que estem fent no és ètic, no m'ha passat mai. No? Però bueno, jo crec que si m'hi trobés, doncs, a veure, evidentment ara sobre el paper és molt fàcil, però òbviament doncs, el primer confrontaríem la situació, la parlaríem i segurament doncs, decidiríem no fer-ho, no? Perquè, doncs, ostres, crec que... Mira, hi ha una frase d'Albert Bach també, que deia que, perdoneu ser tan pesadeta, però que els principis no són principis fins que no et costen diners, no? I és veritat. És veritat que en un moment donat, si volem realment doncs, reivindicar determinades qüestions, és molt fàcil fer-ho des del paper, des del PowerPoint, que ho aguanta tot, no? I no fer-ho des de la pràctica, no? I jo crec que sí, doncs, si ens trobéssim en una situació en la que comprometéssim doncs, l'ètica de la companyia o l'ètica de la gent que treballa per determinat producte o determinada cosa, doncs no ho faríem. Nosaltres, per exemple, no treballem per cap marca al voltant del món de les apostes, perquè no pensem que no toca. Vale? És un sector que no estem còmodes i ara mateix no hi treballem. Vale? Això és la primera. La segona. A veure, jo crec que la situació en general de les dones a la publicitat, jo diria que és bastant semblant a nivell global. O sigui, crec que la publicitat i la comunicació és una disciplina femenina de base, no? I masculina de top de la piràmide. No? És veritat que doncs, durant el camí passen moltes coses que fan que el filtratge, diguéssim, professional afecti més a les dones que als homes. No? Jo crec que en general no estem parlant només de la publicitat, estem parlant del món empresarial en general, estem parlant de les carreres de responsabilitat en general. És veritat que bueno, doncs, per temes socials, considero, i per temes històrics, diguéssim, educacionals, etc., doncs, de país i de societat en general, perquè no és exclusiu nostre, doncs, moltes vegades les dones doncs, ens anem, entre cometes, quedant pel camí. No? Jo diria que nosaltres tenim presidenta mundial, és la Wendy Clark, que era ex-CMO de Coca-Cola, és una dona i és veritat que bueno, doncs, ella ha estat bastant activa doncs, en temes de reivindicació diguéssim, de la posició femenina a les companyies, però és veritat que, bueno, que segueix existint desigualtat i segueix existint, jo et diria que infrarrepresentació de les dones, sobretot en les parts doncs, més de consell directiu. No? És veritat que les coses estan canviant. O sigui, jo penso que també a mesura que van avançant els temps doncs, es nota que també doncs, portem més anys reflexionant sobre això, parlant sobre això, prenent mesures sobre això, i crec que la desigualtat històrica i el sostre de vidre i totes aquestes coses doncs, comencen a canviar. No?
jo crec que també amb totes les noies que tenim aquí i bueno, les que hi som, intentem també doncs, ajudar i empènyer doncs, a que cada vegada hi hagi més visibilitat i més dones, diguéssim, que estan en posicions de responsabilitat, doncs crec que ho aconseguirem doncs, normalitzar. No? És veritat que hi ha certa falta de referents, no? Sobretot, per exemple, doncs, jo penso quan estava aquí, que començava o que estava doncs, durant la carrera i tot això, és veritat que la majoria de figures publicitàries eren homes, no? O sigui, gairebé tots, quan estudiàvem els grans Mad Men de Madison Avenue, no? Eren tot tios, no? I només fa falta veure Mad Men per donar-se compte, no? O repassar la història de la publicitat. I és veritat que també els grans, diguéssim, capos o responsables de les agències en aquella època eren pràcticament tot homes, no? No hi havia gairebé doncs, dones més enllà de, bueno, alguna directora creativa que era molt excepcional, o alguna cosa així, o alguna, no sé, alguna directora de comptes, alguna cosa d'aquestes, però no hi havia ni una propietària d'agència que fos dona, o ni una directora general d'agència que fos dona. Ara, jo crec que bueno, comencem a ser unes quantes més, i segur que, bueno, doncs, una mica gràcies al camí també que estem obrint, doncs segur que n'hi haurà moltes més en el futur, no? Jo crec que és algo que a poc a poc s'anirà, afortunadament va canviant i es normalitzarà encara més, no? Però tothom que jo realment dono un missatge d'optimisme, no? Tothom que té talent i que té ganes pot arribar a aconseguir el que vulgui, o sigui, jo no tinc res que no tingui ningú que estigui aquí sentat. O sigui que simplement voluntat i ganes de fer les coses. Si vosaltres voleu, podeu, vale? Hola, Richard. Ara ve el micro. Hola. M'alegro de veure't. Jo també. Què tal? El Richard va ser profe meu. Vale. Sí, perquè... Era molt jove, el Richard, eh? Jo també. Bueno, jo no el tant. Josep jo no també, tant. El Josep també. Jo, de fet, he passat per dos estètiques, ja. Per això tinc aquest aspecte, però en realitat tinc 75 anys. Segur, bueno, segur. Bueno, volia preguntar per dos temes que fan relació a la pròpia, podríem dir, ètica i sostenibilitat de l'empresa versus els seus empleats, que són dos temes que sempre estan aquí i que sempre es parla. Un és l'horari i un altre és el sou. No caldria, a més de que contribuïa a fer un món més sostenible, també fer-ho des de dintre de les grans agències? Mm-hmm. Bueno, és una bona pregunta. Mira, l'horari, nosaltres tenim un programa dintre de DDB que es diu DDB Concilia, que l'hem posat en marxa durant aquest any, que una mica, doncs, són coses, jo crec que segurament les hauríem d'haver posat en marxa abans, però bueno, al final s'ha fet ara, i una mica el que dèiem abans, no?, amb la pregunta del company, no?, que si intentes fer les coses perfectes, doncs a vegades acabes no fent res, no? Jo crec que és molt millor, doncs, intentar començar així i fer això, que no pas dir, ostres, això és impossible, no? És veritat que nosaltres treballem en una indústria de serveis i és veritat que moltes vegades, doncs, bueno, hem de donar resposta a determinades problemàtiques en moments en els quals, doncs igual no estàs a l'oficina, no? I és veritat que a vegades, com es diu vulgarment, shit happens, no? I llavors, bueno, doncs, when shit happens, you need to be there, no? Llavors has d'estar allà i has d'arreglar-ho o t'has d'organitzar i has de fer el que sigui, no? El que intentem treballar conjuntament amb els nostres clients és que això passi doncs, de la manera menys freqüent possible, no? Que sigui realment una excepció i que, bueno, doncs, que les coses més o menys es gestionin doncs, a les hores diguéssim, que són adequades. Vale? És veritat que a vegades doncs, no hi ha més remei i bueno, doncs, ens intentem organitzar, intentem també doncs, ajudar els nostres empleats a que quan doncs, les coses més o menys són previsibles, doncs es pugui teletreballar. Dintre d'aquest DDB Concilia doncs hi ha una voluntat, diguéssim, i un compromís de la companyia doncs de donar dos dies de teletreball al mes als nostres empleats, que ara doncs estem mirant a veure també si aconseguim i com ho fem per ampliar-ho, perquè pugui acabar sent, la idea és que sigui un dia a la setmana, i bueno, i evidentment també doncs, bueno, intentar ser flexibles. Jo et diria que la cultura de l'agència, la cosa bona que té és que, doncs, en certa manera, doncs, hi ha aquesta flexibilitat. No? Ningú controla que arribis a les 9 en punt, ningú controla que estiguis
una hora dinant, ningú controla, que de la mateixa manera que ningú controla que te'n vagis a les 6:30 o te'n vagis a les 8 o te'n vagis a les 4 de la tarda si necessites marxar, doncs perquè tens el que sigui, no? Vull dir, per exemple, perquè vas a donar classe o perquè, doncs això és algo que l'agència és un entorn que és flexible i és flexible doncs, per a lo bueno i per a lo malo, no? En aquest sentit. Sí que és veritat que s'està treballant en general, jo diria, a tot el sector, doncs perquè la qüestió horària no sigui una bogeria. Jo crec que les coses han canviat bastant, també, no? I és veritat que hi ha moments doncs, que, bueno, doncs, que hi ha qualsevol cosa i s'ha d'apretar les dents, però en general és algo que ja no és una norma, ja no tens la gent allà fins a les 2 del matí absolutament cada dia, això és una bogeria, és insostenible. No? El tema dels sous, a veure, jo crec que el tema dels sous té a veure, jo et diria que no només amb la publicitat, o sigui, jo et diria que en general des de la crisi els salaris d'aquest país en general han empitjorat, o sigui, i això no és algo que jo m'ho tregui de l'orella, sinó que ho diuen tots els anàlisis, no? I és veritat que, bueno, doncs en els últims anys aquest país ha crescut i les dades macroeconòmiques són positives, però sí que és cert que, bueno, doncs els salaris els està costant més remuntar, no? Jo no diria que el tema salarial sigui una problemàtica exclusivament de la publicitat, jo crec que és una problemàtica en general del món del treball a Espanya. I et diria que és veritat que nosaltres, a veure, nosaltres l'activitat publicitària és molt fàcil en termes econòmics. No? Nosaltres, els clients et paguen per una posició i tu pagues a l'empleat el que el client et paga per aquella posició. Jo crec que la gran història està en que, primera, que es valoritzi el que fem i que realment es reconegui el valor que aportem a les marques, que a vegades és algo que doncs, hi ha hagut moments en els quals ha estat en més discussió, no? I és veritat que també venim d'unes èpoques en les quals doncs, la publicitat realment també tenia tenia uns preus i uns salaris doncs, que eren molt més elevats i és veritat que hi ha hagut un canvi en els últims anys i que això s'ha normalitzat. No? És cert que també moltes vegades hi ha més actors que estan intentant doncs, captar aquesta inversió doncs, des dels Facebooks, Googles, etc. I competim tots per un pastís que bueno, doncs, té el mateix tamany, no? Amb la qual cosa, doncs, a vegades, doncs reps menys compensació pel que es feia. No? Jo crec que això és una feina i un propòsit pels responsables de les agències. Hem de lluitar perquè el talent doncs, sigui ben pagat i sigui ben pagat també doncs, no només en les posicions més directives, sinó també en les posicions de la gent que comença. És algo que és veritat que jo crec que s'ha de treballar en aquesta direcció. L'Associació de Creativitat Transformadora, que és l'associació de publicitat, diguéssim, està empenyent per això. Hi ha un estudi de salaris també que fa Scopen cada any. És veritat que bueno, doncs, sembla que els salaris publicitaris també van pujant una miqueta. Jo crec que són bones notícies, però sí que és veritat que crec que tots hem de fer una feina al voltant d'això. Gràcies per la pregunta. No sé si hi ha alguna pregunta més. No? Doncs bé, si us sembla, doncs donem per acabat l'acte. Moltíssimes gràcies, Sam, i moltes gràcies a vosaltres per acompanyar-nos. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies.